Citelum, gestió i manteniment de l'enllumenat públic, us ofereix els esports. Continuem amb més actualitat, ara per parlar de l'actualitat esportiva que ens la porta Joan Muró, que ens parlarà del partit disputat entre el Club Rugby Sant Cugat i l'Hospitalet, derrota pel Sant Cugat, però... Una derrota agradolça, Mònica, perquè en aquest cas el club de la nostra ciutat accedirà al play-off d'ascens de divisió d'honor B, una categoria superior a la que el Club Rugby Sant Cugat vol entrar de totes totes i és un dels objectius d'aquesta temporada dels homes de Jordi Justícia. Com dèiem, derrota entre el Sant Cugat i l'Hospitalet aquest diumenge a la zona esportiva municipal de la Guinardera per 13-19, però tot i així, part positiva de la derrota. Aquests són els comentaris més destacats d'aquest partit. Ha estat una derrota agradolça. Els homes de Jordi Justícia han perdut aquesta jornada el partit més complicat que tenien com a locals contra el líder de la categoria, el Club Rugby Hospitalet, per 13-19. Una desfeta que dona la classificació matemàtica per disputar el play-off d'ascens a divisió honor B gràcies a la derrota dels Sitges d'abans de començar el partit. I és que els santcugatencs han saltat a la gespa a la Guinardera amb molta concentració però deixant jugar massa als hospitalencs. El líder ha utilitzat la seva tàctica per demostrar que són molt efectius en atac i molt resolutius en defensa, encertant a les opcions que han tingut. De fet, els visitants s'han avançat gràcies a un xut de Víctor Cuenca entre els pals que ha durat molt poc al marcador, ja que el jugador local Iñaki ha igualat pocs minuts després. Després de l'empat, la manca d'idees per part de l'equip local s'ha deixat veure massa al terreny de joc, ja que l'Hospitalet ha sabut aprofitar aquest avantatge per sumar un assaig i la transformació abans d'arribar al descans amb un marcador de 3-10. A la represa, el Club Rugby Sant Cugat ha fet un canvi radical, ja que ha volgut més possessió de pilota, fet que ha causat més perill a l'Hospitalet. De fet, Iñaki ha mostrat la seva qualitat en aquesta acció que ha empatat el maig. La igualtat ha durat poc, ja que l'Hospitalet ha fet valer la seva condició de líder per escapar-se i gràcies al seu xutador Víctor Cuenca ha transformat una acció de perill. Amb un resultat de 13-19 s'ha arribat al final del partit i els hospitalencs s'han proclamat campions de Lliga a falta de dues jornades. L'entrenador del Club Rugby Sant Cugat ha valorat el resultat i ha destacat que l'Hospitalet ha estat un clar i just vencedor. L'Hospitalet és un gran equip, per això avui s'ha proclamat campió de Lliga, encara resten dues jornades, i és un gran equip. La veritat és que hem tingut molt, massa errors, que no, bueno, amb tantes errades en un equip contra aquest no hi ha res a fer. No podem guanyar un partit així. La propera jornada el Sant Cugat s'enfrontarà als Sitges. Justícia avisa que caldrà anar a aconseguir la victòria per aixecar la moral i encarar el play-off d'ascens de divisió honor B de la millor manera possible. S'han superat de totes totes i és que el Club Karate Sant Cugat segueix el seu pas ferm cap a consolidar-se com un dels equips més importants d'arreu de Catalunya. En aquest cas, al Campionat de Catalunya anaven 4 karateques de la ciutat i 3 han accedit al podi. Unes notícies excel·lents pels 4 karateques de Sant Cugat. Han superat les expectatives amb escreix. Els 4 karateques del Club Karate Sant Cugat han tancat la seva participació al Campionat de Catalunya celebrat aquest cap de setmana a Montcada amb uns excel·lents resultats. 3 podis de 4 possibles parlen per si sols i demostren la superioritat en les modalitats de kumite i de kata. El director tècnic del Club Karate Sant Cugat ha valorat en declaracions a Televisió Sant Cugat Vallès 1 el resultat aconseguit. La valoro molt positivament perquè respecte a l'any passat hem superat el nivell i cada vegada doncs, estem millorant i hem comprovat també al mateix campionat que no estem lluny també de poder assolir o arribar al Campionat d'Espanya. Òscar Martorell, que competia en categoria infantil i en la modalitat de kata, ha millorat la seva marca que va aconseguir l'any passat i s'ha situat segon esglaó del podi. Pel que fa a la categoria juvenil, Isaac Calvís i Cristian Espinosa s'han estrenat en la competició i en la tercera posició del podi, fet que Álvarez ha volgut destacar. Que hagin participat per primer cop tant l'Espinosa com Isaac Calvís és molt positiu perquè ja en el primer torneig oficial de la Federació Catalana de Karate quedin ja dintre d'un pòdium, la veritat és que estem superorgullosos i contents. Després de recollir els èxits cal seguir treballant ja de cara als propers compromisos. El primer serà el proper mes de març quan el Club Karate Sant Cugat celebrarà el torneig Ciutat de Sant Cugat al Pavelló 3 de la zona esportiva municipal de la Rambla del Celler. Després d'analitzar aquests excel·lents resultats del Club Karate Sant Cugat i de la derrota, però accés al play-off a divisió d'honor B del Club Rugby Sant Cugat, nosaltres, Mònica, posem el punt final a la informació esportiva d'avui. Gràcies, Joan. Nosaltres continuem destacant altres notícies que ens arriben de diferents punts d'arreu de Catalunya.